Benvinguts als veïns de les Terres de l'Ebre que ens han volgut acompanyar avui. Les Terres de l'Ebre han patit greus episodis d'inundacions en menys d'una dècada. Els veïns hi havien vist casa seva malmesa entre els anys 2018 i el 2021. Aquesta trajectòria mostra la vulnerabilitat de la zona i posa en qüestió la capacitat de l'administració per protegir els veïns. Estem aprofitant totes les eines de la normativa que es preveu? La resposta hauria de ser sí. La realitat és que sovint veiem que no. El marc legal que ho regula existeix i si aquest marc s'apliqués amb rigor podríem evitar improvisacions, retards i decisions. La planificació avança més lenta que les pluges i això posa en risc persones, activitats i la confiança en les institucions. La Llei d'Urbanisme de Catalunya preveu mesures especials per sòls exposats a riscos naturals. No es tracta només d'Alcanar o Amposta. Cal una cartografia hidrològica topogràfica completa i revisada cada 5 anys que inclogui habitatges i activitats agrícoles i ramaderes, accessos portuaris i zones de pesca i connexions amb barrancs i rieres. Tot i que en la compareixença de la Comissió d'Interior de la setmana passada et van comunicar que les actuacions s'han fet sense tenir en compte a qui li corresponia actuar, la planificació tampoc ha de fer-ho. Els ajuts d'emergències ja existien, però al País Valencià, després de la Dana, encara no han rebut tots els ajuts compromesos. Aliança Catalana proposem una bestreta del 100% de l'ajut de justificació posterior. Cobertura del 100% en les infraestructures municipals. Llindars de renda més amplis per accedir a ajuts de familiars. Topalls reforçats per activitats econòmiques. Línies específiques per rescabalar els danys a les empreses, eines de treball i vehicles. Els episodis de l'última dècada, les explotacions de l'olivera, cítrics o l'horta han patit una gran part de la terra fèrtil. La ramaderia ha patit mortalitat dels seus animals, desperfectes en camins d'accés i a les explotacions agrícoles i ramaderes. No es perd una collita, són totes les collites que venen a darrere i que també s'hauran perdut. Com també les confraries de pescadors han patit la dificultat per accedir als seus ports, als seus vaixells i no poder sortir a la mar. Aliança Catalana plantegem la compensació de les pèrdues i la reposició de material, ajuts i suport a la replantació d'arbres i recuperació del sòl agrícola, reforç d'infraestructures rurals i hidràuliques i en la ramaderia, ajuts per la flota i per l'equipament pesquer. Si no garantim la continuïtat dels sectors productius, posarem en risc l'alimentació, l'economia local i, en general, tota la vida rural. El Govern ha previst en 5 anys completar les actuacions hidràuliques de l'Ebre. Tant de bo les pugui complir. Amb 3 episodis greus en menys d'una dècada, el risc és evident i el calendari ha de ser proporcional. Demanem la màxima celeritat en l'execució del mateix. Només amb una bona planificació i una execució ràpida podem reduir la vulnerabilitat i protegir tant les persones com les propietats. La tecnologia per enviar alertes mòbils ja existeix i els protocols han de ser per donar instruccions clares, no només avisos tècnics. La nova regió d'emergències que s'està preveient a l'Ebre ha de poder operar com a centre de comandament avançat amb la màxima autonomia. Cal integrar dades meteorològiques, hidrològiques i territorials que permetin anticipar episodis extrems i millorar la presa de decisions coordinada entre administracions i serveis d'emergència. Publicar informes anuals de gestió d'emergències amb indicadors de cobertura, amb temps de reacció, efectivitat de les alertes i grau de coordinació entre les administracions. Si volem protegir les terres de l'Ebre i la nació sencera, hem de combinar planificació, ajuts, suports als sectors, comunicació eficient. La normativa ja existeix. Ara cal aplicar-la amb seny i ordre. Moltes gràcies.